A Capellans sempre hi ha hagut la mateixa problemàtica. És un assumpte que ve d'enrere i que cada any molesta els residents de la zona, que veuen com en moltes ocasions ni tan sols poden aparcar davant casa seva o, el que és pitjor, no hi poden entrar ni sortir-ne a peu. Bé, si hi hagués una urgència, només demanaríem a l'Ajuntament que no deixessin entrar tant de cotxes, però si hagués d'entrar el camió dels bomberos, una ambulància que per allà no pot entrar perquè ja han tancat, que hi ha un accés per arribar fins a la platja, l'ambulància ja no pot entrar. Nosaltres no ens molesta ningú aquí. Aquí tothom és ben arribat i ben arribat. El que passa és que quan les coses s'omplen ja no n'hi poden cabre més de cotxes. La platja, molt visitada per residents de l'illa i també per turistes, té un gran atractiu, però l'Ajuntament ja ha hagut de posar mesures per evitar que el recinte quedi col·lapsat. La solució ha estat establir uns controls els dissabtes i diumenges. Els vigilants només hi deixen passar residents i cotxes fins que el pàrquing està ple. Llavors, tothom hi ha d'entrar caminant. El nostre control és que quan el pàrquing està ple no deixa entrar ningú perquè no se massifiqui la gent dins del pàrquing. Els banyistes, però malgrat tot, consideren que el sacrifici val la pena. Val la pena venir a aquesta platja, la veritat és que s'està fantàsticament bé. Hem de caminar 5 minuts, però bueno, és una mica amoïnadors, però ja està. Hem aparcat aquí darrere a Seroski i està un poc complicat, la veritat. L'Ajuntament estudia també facilitar unes targetes a CIRE als residents i si la cosa no minva, els controls s'hauran d'establir també durant tota la setmana.